Hey, bones a tots, benvinguts al nou vídeo del racó d'en Quico i ja està, i res més, benvinguts. Com veieu en el títol, avui parlarem sobre els estudis, els màgics estudis, estimats estudis que tots els joves de 13, 12, fins a 20 i suma-li han de passar i han d'estudiar i han de fer. I, bueno, doncs comencem. Primer de tot, us vull dir que en el tema d'estudiar hi ha molts tipus d'estudiants, hi ha molts tipus de persones que tenen diferents maneres d'estudiar i hi ha molts tipus de situacions en les que es troba un quan estudia, no? Per començar, doncs podríem començar a explicar-vos, us podria començar a explicar jo la meva situació i el que em passa a mi, no? Vale. Bueno, jo quan arriben la setmana d'exàmens, doncs ara faig aquest vídeo perquè us informo que estem de setmana d'exàmens. Per cert, mireu el que tinc, us flipareu, us puto flipareu. Espera, Ja està. Quico, el racó d'en Quico, té una nova mascota en el canal. La nova mascota del canal és un Bakugan. I no un Bakugan qualsevol, no. És un Bakugan regalat per un amic meu, el meu marit. Tinc un fill! Sí! Doncs sí! Pau! Aquest és el nou adquiriment que he adquirit. Adquirint una petició d'un amic, m'he liat amb adquirir, però bueno, he adquirit aquest Bakugan, li vaig demanar a un amic meu que si em podia donar un Bakugan, no sé per què, perquè se'm va il·luminar el cervell, i jo de petit jugava de Bakugan, tenia un estuig ple de putos Bakugans, i jugàvem a l'hora del pati, i si perdies, havies donat el Bakugan que havies jugat aquell partit i havies perdut, i si guanyaves te'l donaven els altres, i jo quasi sempre guanyava, no vaig perdre gaires partides, la veritat, i tenia un puto estuig ple de Bakugans, i no sé què cony ha passat, lo típic de que tens coses de petit, passen 4 anys i dius, un dia ja estàs estudiant i penses en allò i dius, hòstia, on cony estarà? Remous tota la puta casa i no trobes una merda. No, òbviament, no he trobat els Bakugans, no he trobat ni les cartes ni res, igual que les cartes de Màgic, digue'm tu, on cony estan les putes cartes de Màgic? Però bueno, el cas és que em va venir la nostàlgia dels Bakugans i vaig dir, ai, jo vull tindre un companyero rodó d'aquests i m'acompanya i no sé, i ara és com que jo soc molt friqui, vale? I m'imagino que té vida i que som companyeros. Ábrete, li falla una ala, a vegades no se li obre una ala, però bueno, jo l'estimo igual. Faré així i li veuràs les putetes també. I res, crec que m'he enamorat d'ell, o simplement l'estimo molt, però bueno, és el meu company i avui fent els exàmens, els 2 primers exàmens que hem tingut, m'ha donat molta sort, la veritat. I res, campo abierto! Vale, simplement després d'aquesta anècdota que tenia, començarem amb el vídeo. D'acord, doncs posem la situació. Aquesta setmana d'exàmens, som dilluns avui som dilluns dia 13. Sabíem que teníem aquesta setmana d'exàmens des de principi de curs, bàsicament perquè tenim un calendari amb totes les setmanes d'exàmens. Però què va passant? Vas estudiant, bueno, això és si estàs en el meu cas, que et posen trimestrals, en una setmana 1000 exàmens i la resta del trimestre no tens res a fer, bueno, treballs i merdes, però que diguéssim, quan estàs a casa, doncs tampoc has de fer gaire. I bueno, doncs això és el que m'ha passat a mi. Sabia que aquesta setmana tenia exàmens i fa un mes era el pal, hòstia, d'aquí un mes tenim exàmens, encara queda un punyau, tio. Sí. Joder, la putada. I doncs van passant les setmanes, vale? Queden 3 setmanes, i dius, hòstia, d'aquí 3 setmanes hi ha exàmens, va, no pots riure, estàs tancat, que et follin. T'estimo. I passen aquesta setmana i ja estàs a 2 setmanes dels exàmens, i llavors en aquest moment ja dius, hòstia, a veure com porto, no tinc ni puta idea d'aquesta assignatura, d'aquesta i d'aquesta. Guai. Llavors ja després que d'aquí 2 setmanes hi ha examen. Buah, sí, jo la setmana que ve començaré a estudiar, va, sí. Amb una setmana d'antelació, ara, en veritat, demà avui quan arribi a casa em posaré a fer resums i així la setmana que ve simplement els he de llegir i així, ja aquesta setmana faig resums i la que ve els llegeixo i així m'ho sé tot de puta mare. Una polla, una merda amb vinagre. Collons! El que m'ha passat a mi, per lo menys, la meva situació us estic explicant, vaig dir jo, en aquesta situació que queden 2 setmanes, vaig dir això que us acabo de dir, que faria punts. Aquesta setmana, la que ve, me'ls llegiria i així, a la setmana que estem ara mateix, ja ho tindria tot fet i estudiat. Una merda!
La setmana que havia de fer punts no vaig fer res. O sigui, vaig fer els deures que et anaven demanant dia a dia, els treballs, no sé què, però clar, arriba a la tarda, estic fent un grau d'esports de muntanya i diré, estàs fent un grau, estàs d'esports de muntanya, si no fas una merda, si no estudies... Fa una ràbia també la gent de batxillerat que es pensa que no fas una puta merda perquè estigues en un grau bueno... Això ja parlarem un altre dia perquè em toca els collons, que diguéssim, els collons! I bueno, llavors, sí, en resum no vaig fer una merda de resums, en resum no vaig fer una merda de resums, Calla, gilipolles! Vale, perdó, ja deixo, m'he arreglat les rastes i m'he fet un piercing. Us agrada? La gent diu que li fa fàstic perquè em travessa el llavi, però a mi m'encanta, la veritat. Sí. I bueno, i això, que no vaig fer cap mena de resum. Quedava una setmana, vale? Ja quedava una setmana i era el pal tu, que la setmana que ve hi ha exàmens, tio, i no en sabem una puta merda de res. Ja, tio, és que jo... Va, començar a estudiar, no, millor, sí, no sé què. I jo vaig proposar que començaria a estudiar, d'acord. Dilluns, no sé què vaig fer dilluns, però no vaig estudiar. Dimarts, crec que vaig estar jugant a la Play o al WoW o al LOL o alguna cosa així. No vaig fer res. A sobre és una altra cosa, que fa poc, que jugo al LOL, vale? Fa poc. Hi ha un novita ara, em diuen novita, soc el novita de classe, soc el novita del LOL de la classe ara, vale? Perquè estic a nivell 5, saps? Encara no estic ni a nivell 30 i ja estan a veure com era això, a plata o... és que veus, sóc un novita, no ho sé bé. Però bueno, el cas és que em van dir el LOL et viciarà i et farà no estudiar. I a veure, què va, ja em puc controlar, una merda. El dilluns, el dimarts, el dimecres no vaig estudiar pel puto LOL. Va arribar el dijous a la tarda vaig dir, ui, avui sí que hauria de començar a estudiar. D'acord, què passa? Que et fots a estudiar, portes 10 minuts, 15 t'envien un WhatsApp, mira el mòbil. No sé què, ja, 10 minuts més amb el mòbil, hòstia, Uri, tio, que estava estudiant. Segueixo estudiant, 10 minuts més, 15, ja comences a pensar en altres coses, se te'n va la mirada cap a dalt, mires el que tens pel cantó, t'empanes, que estava estudiant, sí. Un minut més, 2 minuts més, 3 minuts... Quin estrès, no m'agrada estudiar! I dius això i llavors penses, joder, jo m'he estat estudiant a la ESO, he estat estudiant a la puta ESO, i jo pensava, sí, ara faré el examen de recuperació, tindré l'ESO i ja no hauré d'estudiar en meva puta vida. Una merda, Oriol, una merda, estàs equivocat. I res, i això, que havia d'estudiar, i t'aixeques, en aquell moment em vaig aixecar i em vaig anar a fer un cigarro, i ja, típic de que, avui ja està, que són la setmana que ve, i és igual, vale, dijous, posa que vaig estudiar mitja hora d'una assignatura, que pensa que tenim 8 exàmens. Vale, doncs va arribar divendres, clar, aquí és el subnormal que el divendres es fot a estudiar. Doncs jo. Doncs sí, la veritat és que, bueno, el divendres el meu cicle és un dia que hem d'anar a una hípica, per tant hem de pillar, la hípica està tomada pel cul, vale? I des de la plaça Catalunya hem d'anar amb tren fins a aquesta hípica que està a Vic, i de viatge és una hora i mitja més o menys, aprox, més o menys. I llavors em vaig proposar d'estudiar en aquesta hora i mitja empresa i fol, vale? Perquè direu, pues estàs fent esports de muntanya, una cosa que t'agrada, et deu agradar estudiar. Sí, a veure, home, seguretat, supervivència m'agrada, peu m'agrada, BTT m'agrada, hípica, però bueno, és acceptable, però és que empresa i fol, tots els que esteu fent un grau em coneixeu, o sigui, coneixeu el que estic dient, perquè tots teniu per obligació fer fol o empresa i sabeu del que parlo. I és una puta merda, tio, ja sé que em servirà per si algun dia vull fer una empresa, però és que mira, saps que tinc el meu pare d'una empresa i si vull una empresa m'enxufarà i seré el niño de papà, però com no vull ser el niño de papà, no tindré una empresa. I bueno, i això, i en el tren pel matí vaig estar llegint un rato, crec que durant quasi tot el tren, no? Al matí sí, i vaig dir, vale, doncs quan tornem al camí de tornada també estudiaré una merda. No vaig estudiar, vaig estar jugant a cartes i després em vaig subar. I vaig arribar aquí a Vilassar a les 6, digue'm tu, qui un divendres, quan arriba tot patat de fer alguna cosa, es fot a estudiar a la tarda, digue'm tu qui ho fa? No, doncs jo no ho vaig fer, vale? Doncs jo no ho vaig fer. I vaig sortir, el divendres vaig sortir, diria. Però sí que em vaig proposar aquest fin d'estudiar i ho vaig fer més o menys, o sigui, ara ja ho he anat fent aquest finde, ho he fet 2 exàmens que m'han anat de puta mare, la veritat, perquè de seguretat i peu i me'l sé perfectament, però és que demà tinc empresa i fol i em follarà el cul una mica, què dir. Però bueno, la reflexió final que volia fer és que per almenys jo, i no sé si esteu en el mateix cas, és que es proposa moltes coses en aquest tema, estudiaré i faré no sé què, i en el moment de fer-ho, si ets com jo que no t'agrada estudiar, doncs et fa una mica de palete i costa molt estudiar, la veritat, costa molt estudiar.
Aquí acabarem el vídeo, vale? Perquè l'estic editant ara i he vist que ja portem 10 minuts de vídeo i no us vull fer un tostón tampoc. Encara queda una altra part del vídeo que era tipus d'alumnes que tinc a la meva classe, però bueno, he pensat que aquest vídeo ja el faré a part i faré un vídeo especial dels tipus d'alumnes que jo he anat visquent en el meu llarg de la meva vida escolar, que diguéssim. Així que res, si us ha agradat el vídeo, o sigui, és raro perquè m'havia despedit en l'altre vídeo ja que havia gravat i ara m'estic tornant a despedir perquè he vist que era molt llarg i jo vaig... Però bueno, el Legoridos i jo us desitgem molta sort si teniu exàmens i esperem que us hagi agradat el vídeo. Si no esteu subscrits, subscriu-vos. Podeu seguir-me a Instagram, que allà informo quan penjo un vídeo i penjo vídeos xorres fent el retrasat, bàsicament. I podeu comentar el que vulgueu, si vosaltres més o menys us passa el mateix que jo o no, o el que us passa, i res, doneu-li like si us ha agradat, ho podeu compartir i ens veiem un altre. Adeu, guapos. Legoridos i jo us estimem moltíssim i us farem un petó a la vegada. A veure on està la càmera d'ella. Mireu, després fa gràcia, el meu lloc de gravació, vale? El meu super trípode improvisat de veure quantes... La impressora, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i un autobús caixa. 7 caixes. Fan de trípode i 2 focus, tot pros. Així que ja sabeu, si no voleu gastar diners, graveu el mòbil i feu-vos un trípode de caixes de cartró de vostra germana.